Paula, tu saps què és el talent? Sí, clar, el que tens tu per la ràdio, aquesta habilitat innata per fer coses. Exactament, gràcies. Què tal, com esteu? Aquesta setmana a l'UI Tarragoní hem parlat de talent i hem descobert diversos projectes. Ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! Aquesta setmana hem volgut fer un programa una miqueta diferent del que estem acostumats. Parlem de talent, una paraula molt abstracta i que cadascú li pot donar el significat que vulgui. I per això hem conegut diferents projectes al llarg de la setmana de tres tarragonines en diferents àmbits. I precisament per parlar-ne de tot plegat tenim el Quim Miracle, que és professor del Conservatori de Vilaseca. Molt bon dia, Quim. Molt bon dia. Com porteu això de les classes presencials online? Bé, com es pot. Però bé, de moment, força bé. I l'Anna Frixa, que és directora de la ràdio, no en si, però d'un projecte d'aquí de la ràdio i membre de la Jove Cambra Internacional. Molt bon dia, Anna. Bon dia. Voltros a la Jove Cambra, tot bé, no? Tot bé. Al final, la vida online te dona també... Bueno, no n'hi ha portes i, per tant, pots arribar més lluny. De buscar el cantó positiu. Menys viatges, però per això, eh? Això sí que ho hem perdut molt. Expliqueu-me, per començar, ara ho estava comentant, la paraula talent és un concepte molt abstracte, vosaltres com la definiríeu, Quim? Ostres, aquí m'has enganxat. T'he enganxat. Sí, el talent podria ser, no sé, la... Ostres, és difícil, eh? La... Què és el talent? Jo què sé, què és el talent? És molt difícil. Jo et puc explicar, per exemple, quan... És que no sé què és el talent, francament. Sé que molts nens, per exemple, els que estudien música, Et puc dir que moltíssima gent... Això que es parla del talent innat, no? Aquests són evidents, que els veus, que arriben i ensenyes una cosa i t'estan demanant enganxen. Més i més i més i mengen i mengen i mengen. I a més, com més petits, millor. O sigui, més ràpid, no? Però també és cert que moltíssima gent, dedicant-se al temps que s'han de dedicar, que, entre cometes, amb aquestes falses normalitats, però seria el més normal, o sigui, el que no és tan normal és que un nen ja de bones a primeres, bum, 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 vagi menjant tant, no? Sigui un Mozart. Exacte. Aleshores, es aconsegueixen uns resultats similars, no? Per tant, això del talent és un... O sigui, una cosa potser molt mitificada, on jo penso que hi ha moltíssima gent que potser no, podríem dir que no té aquest talent tan innat, però que per què no es pot anar adquirint? No és una cosa, penso jo, que es neixi amb ella, no? Forçosament. Anna? Sí, no, totalment d'acord. Jo també, quan la Marina m'ho ha comentat, no, el talent vaig buscar, i seria el que comenta el Quim, no? És aquesta aptitud, la capacitat interior de cadascú de fer les coses. En aquest cas, per exemple, jo vinc de ciències pures i a mi em costa molt combinar dos colors o tindre creativitat, no? I de vegades hi ha gent que té el talent, no?, de veure gent que, per exemple, jo admiro molt la gent que fa decoració i veu un espai en què tu no hi veus res i ells veuen allí com ho podran construir, que podran ficar allí. Això els hi surt de dins, els hi surt de forma molt, molt natural i seria este talent, no? També música. De vegades que ens costa menys veure-ho potser en la part més artística, no? En un, futbolista o en un músic, en este tema. Que després ja parlarem de gent com jo, que venim de carreres que no són artístiques i també gent amb molt talent, òbviament. Tu ets la part més empresarial, podríem dir, la part més de tirar endavant projectes que no són tan artístics, però en aquest àmbit, aquí al territori, podem dir que tenim talent? Sí, al territori de la zona de Tarragona en tenim moltíssim de talent, sempre n'hi ha hagut, o sigui, en aquest cas, per exemple, que estem a un mitjà de comunicació, recordem que d'aquí ha sortit algú com Buenafuente, algú com Xavier Graset, en la part més artística, però també, al final, grans economistes, etc. I sí que hi ha talent, i n'hi ha hagut sempre, i n'hi haurà. El que passa és que este talent avui en dia queda potser una mica més difós, perquè hi ha coses que abans te feien sobresortir, com pugui ser la capacitat de parlar idiomes, etc. I avui ja se m'ho suposa a tots. A part, com comentava el Quim, una cosa és el talent que tens més innat, la rapidesa en el que aprens, i l'altra és bueno, les hores que hi fiques, si no. O sigui, si et falta una mica més de talent, de vegades hi ha un aprenentatge en què pots sumar aquest talent. I avui en dia, Camp de Tarragona i més enllà, o sigui, tot arreu,
la gent jove té moltíssim, moltíssim talent i moltíssims coneixements. Quim, tu com ho veus des de la part més musical? Igual. L'única diferenciació que jo faria és quan es parla de talent, a què et refereixes, per exemple, a agafar diferents vessants, no? I juntar-les i fer-les a la teva manera i amb això crees una cosa nova? Agafar una cosa que ja està feta i portar-la fins al final amb les seves últimes conseqüències, a utilitzar tot el que està passant ara, per exemple, amb els mitjans internet, etcètera, no? Tots les eines que tenen els joves ara, a fer-la servir. Però la meva pregunta és, fins a quin punt valorem això dins de la cultura, no dins de la cultura, dins de que serveixi per alguna cosa que no sigui senzillament el fet de que, bueno, de que per exemple, jo se m'acut una idea fantàstica, no? La penjo a TikTok, per dir alguna cosa, no? I triomfa, i mira, i això és tenir talent? M'entens per on vaig? Que diferenciar el ser famós o conegut de tenir talent. Aquí està. O sigui, són dues coses que per mi són molt, molt diferents. Hi ha una frontera, no? Per mi claríssima, que és aquesta. El talent jo crec que serveix per alguna cosa, almenys humanísticament parlant, no? L'aprofitar-se de tots els mitjans que tenim ara a les nostres mans per fer-ho, no és el mateix. Jo penso que és senzillament és dir, bueno, és com la diferència entre una persona intel·ligent i una persona viva, no? Que diem vulgarment, no? Una persona llesta i una persona viva. Això no vol dir que la viva, al cap dels anys, socialment parlant, triomfi més que la llesta. Però no vol dir que o sigui, seria en tot cas socialment parlant, no? No, per mi no és real. Anna, tu això com ho veus? Bueno, superinteressant. Perquè hem obert un meló bastant interessant. El fet del triomfar, per exemple, sí que aquí no té tant a veure en el que comentàvem, el talent és allò que tens a dins, aquella aptitud, però és com un anunci de fa molts anys, no? De la fuerza sin gestión, com el que no té sentit, no? Llavors el talent sol no te'n sortiràs tampoc, no sé que tingues, si és una persona ja en molt, molt, molt talent, no? Però sí que ho has de combinar altres ingredients i aquí sí que hi ha un tema d'actitud i un tema de saber conviure amb la gent, de tindre empatia, etc. Una sèrie, moltíssimes, aptituds també que no ens ensenyen a cap puesto, com pugui ser relacionar-nos amb la resta, parlar en públic, presentar un projecte, tota aquesta sèrie de coses no ens ensenyen, no se'ls dona, o hasta fa uns anys no se'ls dona la importància que tenen, encara sí que es treballen als col·les també ja, totes aquestes habilitats, i que són la combinació d'ingredients perfectes per triomfar, que no tens a veure triomfar, en tindre talent. Hi ha molta gent sense cap tipus de talent que ha triomfat a la vida. I en este cas que comentaves, bueno, venint cap aquí també estava pensant, no? Casos com el de Ibai. Bueno, jo sí que consideraria que té un talent, perquè al final ha fet algo que molt pocs podrien aconseguir segurament, i segurament ha sigut una combinació d'ingredients, de casualitats, de mil coses, eh? Però sí que, ostres, tindre este munt de seguidors, mantindre'ls ara ja durant un temps, que no ha sigut flor tampoc d'un dia, etc. Ostres, algo de talent has de tindre, eh? O sigui, a mi me costaria molt ficar simplement davant d'un micro en una càmera i arrencar que em seguixin mig milió de persones i que no marxin al cap d'un minut. O sigui, crec que és un talent també especial, diferent, però que és important. No sé si ara hi ha més eines també per ensenyar-lo, perquè ara tu ho comentaves, tu ara pots agafar i si creus i vols et pots gravar tocant una peça amb l'oboè o amb un clarinet i penjar-ho i en 5 minuts tenir de cop 1 milió de visualitzacions i que la cosa es vagi fent gran. No sé si hi ha més eines que podem aprofitar aquí. No, sí, jo estic d'acord amb ella, a més, absolutament. O sigui, ja he dit abans que les eines no té res a veure amb fa, jo què sé, 20 anys o 15, no? I s'han d'aprofitar totes. Això és més que evident, no? Mira, per exemple, el tema de la pandèmia, el tema de tenir-ho que fer no presencial, també ens ha donat un munt d'eines a nosaltres. O sigui, tothom s'ha tingut que buscar la vida per fer les classes, com no? I te n'has donat compte que això ja fa anys que s'està fent. O sigui, això mateix que tu acabes de dir. Si tu vols tocar qualsevol instrument a nivell, els músics d'oïda, no? O tu pots tranquil·lament entrar a YouTube i buscar tutorials de mil instruments i des de molt senzillet a molt complicat i ho pots fer. I això fa molts, molts, molts anys que funciona. Però ara ens hem vist nosaltres obligats a fer-ho, no? I te'n dones compte que, ostres, hi ha un munt d'eines que són aprofitables, moltíssimes eines són aprofitables, no? Com, per exemple, el fet de compartir amb altres professors d'altres disciplines,
el mateix a través del vídeo, no? Tu fas la classe en vídeo, li passes amb un altre profe o convides el profe a que assisteixi a la classe des del vídeo i això, ostres, facilita moltíssim la... Mira, per exemple, una cosa molt clara, com es diuen això, les juntes d'avaluació. Les juntes d'avaluació, fins ara, les classes les fes individualment i presencials, no? Clar, quan a la junta d'avaluació es trobaven tots els professors i ara si tens algun cas molt concret, tu pots agafar l'altre professor i convidar-lo a la classe, amb la qual cosa agilitza moltíssim les juntes d'avaluació. No sé si això també fa que ens costi menys veure'l i reconèixer totes aquestes eines, Anna. Bueno, al final, avui en dia tenim moltes eines, és molt fàcil, com comentaves tu, ficar alguna cosa a la xarxa, no? En el cas, per exemple, el millor musical també, gravar o presentar una cançó, el que sigui, cosa que abans depenies de tercers, depenies de que algú et donés com aquell vistiplau, no? a poder gravar allò. Però sí que hi ha molt soroll a la xarxa. Llavors, clar, diàriament se publiquen tantíssims elements musicals, de vídeo, gent que parla de coses vàries, també hi ha tant soroll que és molt difícil, el que comentaves, de al final treure el gra de la palla, està claríssim. I és que són, no tinc ara xifres al cap, però és que ja sabeu que són milions de vídeos que es pengen cada dia, milions de coses que es pugen a la xarxa, és superdifícil trobar-ho i triomfar. Sí. En l'àmbit musical, veure'l i reconèixer'l és difícil, o tu quan t'entra un alumne dius, ostres, aquesta persona apunta alt. Mira, és el mateix que he dit al començament, o sigui, quan els que tenen talent realment, d'aquests que he dit abans, innats, en seguida te n'adones, no? Però en seguida vol dir la primera classe, pràcticament. Ara, això no vol dir que els altres, a mesura que van fent, no els vagis posant, no? Per exemple, mira, una cosa que entendrà tothom, no? Hi ha un... un fals... Bueno, es diu molt de que, per exemple, hi ha nens que desafinen a l'hora de cantar, no? I, ostres, doncs aquest vigila quan estigui a la coral de tal i qual, que canti fluixet, coses d'aquest tipus, no? Està més que demostrat que un nen que desafina, tu el col·loques entremig de dos nens que afinin, nens, nenes, evidentment, que afinin, i amb X temps aquesta persona afina. Com més petit, més fàcil és, evidentment, perquè com més gran, la vida també està més mal educada o ben educada, no? Però, i com més petit, més fàcil és fer això. Però, vull dir, es pot reconduir tot. De manera que això del talent, per això et dic que els innats sí que els veus enseguida, però això no vol dir que potser al cap de 2 anys o 3 anys que estàs ensenyant amb un nen que ha començat amb tu, de sobte es desperta i fa un canvi radical i dius, però com pot ser si fa 3 anys? Doncs pot ser. I això passa, no? En som prou conscients del talent que hi ha al territori, del que pot sortir, per exemple, des del Conservatori de Vilaseca? Això hauries de parlar amb els polítics. Sí, perquè, no sé, per exemple, per posar-te un cas, a Vilaseca s'ha apostat tota la vida pel tema de les orquestres de corda. Les orquestres aquestes de corda s'han portat a Europa, por ahí, s'han ensenyat, doncs no, i alguns dels professors, no tots, evidentment, però alguns dels professors creiem que ha faltat ressò. Potser per ser d'un poble i no estar a Barcelona o potser perquè, no sé, pel que sigui, és igual, no? I, clar, i això és un tipus de feina molt feixuga, perquè els components de les orquestres, per exemple, van canviant, cada any te van canviant. En aquest moment hi ha 3 orquestres, bueno, sempre hi ha hagut 3 orquestres, vaja, van canviant i has de començar cada cop de zero, pum, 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 els directors han de començar de zero amb el nou grup, no? I és el que et dic, s'arriba sempre a uns resultats finals molt més que acceptables, no? I en canvi no té cap tipus de ressò, no? Ara sembla, mira, ara estem començant a penjar tot això a la xarxa, d'assajos, peces, no? Això perquè la gent ho vegi, perquè vegi realment la feina que s'està fent allí, no? I clar, això és una cosa que jo em sembla que ja no depèn del professor. Bueno, a mi el que t'estic dient és exactament igual que està passant amb la música lleugera, per entendre'ns, no? O amb el pop, o amb el rock, o amb el que vulguis, no? O sigui, jo estic fart de parlar amb moltíssima gent pel carrer que em diuen que ells, bueno, que el reggaeton, que ni parlant-ne, no? Que és una cosa, no? I en canvi, jo vaig al centre comercial, vaig a la piscina, vaig a no sé què, vaig a no sé quantos, i l'únic que estic sentint és reggaeton per tot arreu. Aleshores, bueno, algú l'escoltarà, no? Em sona allò dels partits polítics, saps? Quan deien, bueno, qui vota amb aquest partit? I ningú el votava, no? I resulta que després queda primer de les eleccions. I dius, què està passant aquí, no? Doncs crec que hi ha, bueno, una cosa similar, no? De que, bueno, és com funcionem socialment. I Anna, des de l'àmbit més empresarial?
Bueno, el que diem sempre, el que no es comunica no existeix, això està claríssim. Per sort avui en dia es pot comunicar molt, molt més en les noves eines que tenim, però bueno, òbviament com a agència i com a mitjans animaria tothom a comunicar, a enviar, a crear notes de premsa, a crear notícies, i en aquest cas els mitjans justament se fan ressò de tot això. I que justament si no ho comuniquem no inspirem els futurs també, no? Comentaves, Marina, el tema de si no, a la zona tenim com aquesta espècie de sostre de vidre, de ostres, aquí no puc créixer o el que siga, i bueno, pues justament veure casos d'èxits de casa t'inspira que tu pots ser qui siga, ni que sigues d'un poble de 200 habitants o d'allà on siga, i que després ja creixeràs, i això no ha d'estar renyit en que quan tu creixes, com comentava el Quim, per poder afinar juntament amb altres que afinen també com tu, hagués d'anar a Barcelona, a Madrid o a Broadway, no? D'alguna manera necessites este creixement per poder continuar executant este talent. Uh-huh. Per tant, podem dir que marxar no és una desgràcia, sinó que és una porta més. Sí, és normal. Per exemple, en altres, en este cas, no? En l'agència aquí a Tarragona, sempre es diu que a Tarragona no hi ha agències creatives, molt creatives, no? Que sempre estan com a Barcelona, perquè bueno, al final acaben sumant moltíssima matèria gris en una mateixa agència, que és veritat que pot ser aquesta supercreativitat. Però al final t'adaptes a cada territori. A Tarragona la majoria d'empreses són mitjanes, són pimes. Llavors no, ni poden pagar ni és el que necessiten aquesta supercreativitat. Vull dir, aquí normalment els nostres clients no són Coca-Cola. Per tant, t'adaptes també al teu entorn. Què passa? Que si la persona és molt, molt, molt creativa i realment pot crear una campanya com pugui ser una de Coca-Cola, probablement l'agència que té este client està a Barcelona. Però això no vol dir que després és talent ni retorno al territori ni que sigui una pèrdua pel territori. El que sí que està bé és saber que aquesta persona és del territori. Uh-huh. En el cas de la música, un cop acaben el conservatori, a vegades volen entrar a l'ESMUC, a vegades se'n van a Barcelona. Després retorna això cap al territori d'alguna manera? Sí, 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 la veritat és que sí. Mira, a l'ESMUC hi ha molta gent, val? Però bueno, hi ha bastanta gent a l'estranger. De Vilaseca, bastanta gent a Londres, a Amsterdam, bueno, a Alemanya, de diversos llocs, no? Mira, ara per exemple, sense anar més lluny, hi ha, que és un luxe, no, poder-ho dir, de que tenim el Quartet Gerard, que el Quartet Gerard, excepte la noia que toca el violí, els altres tres components, el violoncel, el primer violí i el viola, són, bueno, un tarragoní, un reusenc, i tots van estudiar a Vilaseca. Es van formar a Suïssa i finalment està considerat un dels quartets més importants d'Europa, en jove, i estaven afincats a Alemanya, ara per sort han tornat aquí. Estan vivint a Tarragona i, per exemple, la Victòria Josep Carreras, que és annexa al Conservatori de Vilaseca, o sigui, són el quartet resident del centre, no? I doncs aquests tres, per exemple, van sortir de Vilaseca com alumnes i ara poden fer masterclasses als altres alumnes, no? de Vilaseca. Mm-hmm. Suposo que tant en la part empresarial com la musical més creativa és interessant que retorni i puguin ensenyar a les futures generacions, no, Anna? Sí, jo crec que l'èxit de la gestió del talent seria este, vull dir que tens algú que naix aquí, té este talent, l'explota, és capaç de no, en este cas, pues, crear, el que comentava abans, pues, grans campanyes, estar a grans empreses, i quan retorna aquí el que fa, d'alguna manera, és revertir, ja ensenya a la resta de gent, en exemples, creant al millor la seva pròpia agència, per tant, revertir en llocs de treball, revertir des de l'exemple, poder explicar aquest talent i com fer grans coses des del territori. Per tant, és superinteressant que retornen. I a més, és un tema de cicle de vida, també. O sigui, suposo que quan tens primer estudies, explotes i saps quins són els teus talents, creixes i arriba un punt també de reflexió interna que tu decideixes a on vols viure, on tens millor qualitat de vida, a on estàs a partir dels 30, 40 anys, etc. I és un cicle de vida. I moltes vegades, en este moment, el que vols és revertir a teua casa tot allò que has après. Mm-hmm. Quim? Sí, sí, absolutament d'acord, sí, sí. Bueno, i en el cas de la música només té una petita diferència, et dic, per exemple, jo concretament conec molt a la gent que està a Londres i els alumnes, no? Bueno, bàsicament perquè algun d'ells va ser alumne meu i tenim contacte molt sovint, no? I aleshores el que sí que diuen és que clar, que la ciutat de Londres ofereix molt.
I sobretot, passa molt també amb la gent que estan, bueno, que van estudiar a Suïssa, que pràcticament o molt s'han quedat també allà, perquè resulta que és que està molt ben considerada la música, tens molta feina, hi ha moltes orquestres i moltes agrupacions com per poder tocar, inclús com a freelance. I després, a l'hora de fer classes particulars, ja només d'això, molts viuen d'això només, de fer classes particulars. Allà pesa molt d'on has sortit, de quina escola has sortit, d'això, com per trobar aquest tipus de feina, i ja et dic, hi ha gent que per exemple, me'n recordo d'un... És que no vull dir noms, no? Però d'una noia que odia el clima de Londres, no? Home, és que és un clima complicat. I fa molts anys que hi viu, no? I l'odia, i sempre va dir, ostres, que m'he de buscar la vida per tornar aquí com sigui, no? Però clar, cada vegada que ve de vacances es troba amb el mateix, no? Que diu, ostres, que clar, arribo aquí i penso, ostres, que a nivell de feina i d'oferta cultural també, no? Perquè hem de pensar una altra cosa, que estem parlant de música clàssica. I música clàssica, la veritat és que comparativament, no, amb molts països europeus, aquí estem una mica coixos encara. Ja per anar acabant, que se'ns tira una miqueta el temps a sobre, hi ha futur? Sé que ara és molt complicat dir-ho perquè, bé, la situació de la pandèmia i tal ho ha complicat tot, però veieu futur, ja sigui en la música, en l'àmbit empresarial aquí al territori, Anna? Sí, jo, bueno, tinc tendència a ser positiva, per tant, crec que sí, que el talent existeix. El que sí que hi ha una cosa que històricament ha sigut important, de cara als joves, sempre ho expliquem també a Jove Cambra, i és una cosa, els coneixements que tens, l'aptitud que tens, el talent que tens, però això sense combinar-ho en actitud no és impossible. Per tant, sí que el que diria és a qualsevol jove que pugui veure el futur una mica gris és, si té l'actitud positiva, l'actitud de treball, l'actitud de créixer, l'actitud d'aprendre, d'escoltar, triomfarà. O sigui, a qualsevol en l'àmbit empresarial en el qual me trobo jo, o sigui, tu quan t'entra algú, t'entren 5 currículums, a nivell de coneixements ne tenen moltíssims tots. El primer que fas en la trucada és veure l'actitud. Quan algú, per exemple, en el món de la comunicació te diu, ostres, no, és que no hi ha obert mai un compte d'Instagram, és que no he fet res pel meu compte, és que no he fet... Aquesta actitud de no he fet res i espero que la carrera m'ho dono tot, que m'ho explico a algú, aquesta actitud terrestre. En canvi, pots agafar un altre currículum en què la persona et diu, ostres, això potser no ho he tocat, però me puc baixar un tutorial i ho faré, i em trauré les castanyes del foc i ho tiraré endavant. Aquesta persona triomfarà. Per tant, lo segur, o sigui, està segur que hi ha bon futur. Quim? Jo amb la música ho veig una mica diferent, perquè jo estic parlant amb col·legues meus que viuen de la música, que són no professors, sinó músics, i ho han passat fatal. Ho han passat fatal i no veuen futur. Molts, inclús conec gent que ha deixat la música, o sigui, que s'ha plantejat anar a un ITT i ostres, que dius, però com has fet això? Tio, s'ha de menjar, tal qual, eh? I això en un any. Clar, no sé què passarà amb el futur amb els músics ni com anirà, i tornem, no? Les noves tecnologies, és evident que un concert, sobretot un concert per la tele, no és el mateix que per una pantalla, no és el mateix que un concert en directe, no? ni et fa vibrar la pell ni res que s'hi assembli. Però jo no sé amb tota aquesta gent que passarà, perquè a més hi ha tota una com es diu, una indústria al voltant. Exacte, una indústria al voltant enorme, no? de manejament, de tècnics, o sigui, és que no és allò el músic que dius, és que no es pot fer el concert, no es pot fer el concert per mil coses, no? Per... Aleshores, clar, aquest és el problema greu que hi veig, que mou molta gent aquesta indústria, i són, com ha dit ella, no? O sigui, cada vegada hi ha hagut més gent fent el mateix, vull dir, és molt diferent separar la palla, no? del que està passant, i dius, ostres, quants grups hi han? Si ara escrivíssim en un paper tots els grups, per exemple, només catalans que estan de moda, entre cometes, i l'ompliríem, no? Si tota aquesta gent ha de participar de festivals i és impossible. Doncs esperem que la música li tingui un futur millor, no sigui tan negatiu, perquè falta ens fa. Esperem. Falta ens fa. Moltes gràcies, Anna Frixac, directora de Quimeres, empresa de comunicació d'aquí, de Ràdio Ciutat de Tarragona, i també membre de la Jove Cambra Internacional, per venir aquest matí. Moltes gràcies, esperem escoltar molta música. I moltes gràcies al Quim, també professor del Conservatori a Vilaseca, i també tens un grup de música, no, Quim? Sí, sí. Com es diu? Fràgil. Doncs moltes gràcies també per venir. Moltes gràcies a vosaltres.